Alacant, el barri de la Santa Creu. La cara del Moro, emblemàtica fas pètrea del món benacantil, sobre el qual s'assenta la imponent fortalesa del castell de Santa Bàrbara, sembla protegir i acunar en els seus vessants amb vistes al mar Mediterrani, un dels racons amb la sordera del seu nucli antic. Així van néixer els primers carrers, amb noms de la germana ciutat alicantina. La plaça del Carme, Sant Rafael, Sant Lluís, Sant Antoni, Sant Roc, Sant Isidor de Sant Martí, entre altres. Carrers empinats i sinuosos, amb aires entre morisc i cristià, empremta del molts segles de lluites i convivències, barreja de cultures i toleràncies entre elles. Caminem amb misteriós traçat que captiva i convida a perdre's entre els seus carrers acompanyat de l'embriagador aroma del jasmín, roses, clavells, geranis i tota sort de plantes ornamentals penjades de les seues basetes, arracades i jardineres, estratègicament col·locades en façanes i voreres. Les cases no existeixen dues iguals en la seua decoració exterior. Són un laberint de mosaic i rajoles que conformen i adornen els frontals, panels endinets de portes i ventanes i ràfecs de teulades. Motius religiosos o bé ornamentals, on cada propietari dona reina solta a la seva imaginació decorativa, gairebé tots els productes de fe i sentiments trobats. Una expressió de dolç color, tot allò bellament plasmat i adequat a les façanes de les seues cases, regat generosament pel sol llevantí. Famosa és la germandat de la Santa Creu, la qual constitueix un signe d'identificació del barri encarregada de la processó dels dimecres. Costalers i costaleres baixen els estrets i empinats carrers portant 4 passos religiosos. Després toca pujar-los una altra vegada fins a l'ermita. Alguns trams es fan a la cursa. Provoquen devoció i sentiments, elements alegres per les imatges que necessiten per processionar i representar una de les més belles estampes de la Setmana Santa alicantina. Destaca, com no, l'ermita de la Santa Creu, del segle XVII, i que va ser aixecada sobre la torre, una de les poques restes que queden de les antigues muralles medievals.